agitan la calle con la educación sense samarretes, sense pancartes. Que hi ha qui no ha fet la pública en sa vida i això es nota. Hi ha vegades que les societats marquen les prioritats i el govern que no sap veure-ho té que deixar que altres ho facin. Quan l'educació pública ompli els carrers, un govern responsable ha d'escoltar. La vaga educativa va començar amb una mobilització massiva a Castelló. Més de 5.000 persones defensant una escola pública de qualitat. I divendres, València va tornar a demostrar la força d'una comunitat educativa que no demana privilegis. Demana condicions per ensenyar i per a que l'alumnat pugui aprendre en dignitat. Més de 35.000 persones al carrer. Diana Morant va traslladar el suport del PSPB a una reivindicació que va molt més enllà del professorat. Parla d'igualtat d'oportunitats i de futur. El vilafranquí José Luis Lorenz, portaveu socialista d'Educació, ha mantingut el contacte directe amb la comunitat educativa per portar aquestes demandes a les Corts Valencianes. Des dels ports i el maestrat hem vist una mobilització exemplar. Vilafranca, Forcall, Morella, Benassal, Sant Mateu, Cinctorres, Portell i altres centres en moviment. Escoles i instituts dels pobles més allunyats han fet quilòmetres per defensar una causa justa. L'escola rural, els CRA, els instituts comarcals, la formació professional, la nostra llengua i l'atenció a la diversitat. Porten més de 15 dies en peu, reclamant el que els toca. En l'interior no podem retallar oportunitats als nostres xiquets i xiquetes. Per això ho diem clar. La Conselleria ha d'escoltar, negociar i posar solucions damunt la taula. L'educació pública és futur. I el futur no es retalla.